Hola, sóc Antonio Labat, metge psiquiatre, com la Cristina, la protagonista de la novel·la de l'Eduard Prats, La màquina de la vida. Com diu en el seu preàmbul Raquel, la filla de la Nicole, aquesta novel·la el que recull és tot l'epistolari entre sa mare i la Cristina al llarg de 4 anys, des de 1957 a 1961. La Cristina realment és una persona de la que jo em vaig quedar completament admirat de com és, com pensa, com sent, com manifesta les seves preocupacions, les seves inquietuds, com reflexiona, com actua, com treballa, com interacciona amb protagonistes reals de la vida real, concretament el fiscal general Taylor, que va ser el protagonista del Codi de Nuremberg i d'altres documents i processos que van tenir lloc a l'època de la Cristina en aquest període del 57 al 61 i que, per tant, ens posa en evidència les coses que allà van succeir de la mà de la Cristina. Sí que efectivament a mi em va sorprendre d'una forma probablement especial, perquè jo també soc psiquiatre, quan relata la seva experiència en l'escola estatal de Willowbrook, a New York. Perquè realment això sí que era un magatzem de malalts, de nens i nenes, que era molt criticable. I no solament d'allà, sinó que també en Europa hi havia coses similars. Efectivament, 2 minuts no dan per molt per poder dir el que jo voldria en relació a la Cristina. Però deixar-me que digui solament una frase que és d'ella. Alguns persegueixen la saviesa, el coneixement profund de les coses i amb això són feliços, diuen. Jo rumio si la felicitat pot ser l'acceptació de l'altre, l'acompanyament i sentir-s'hi comprès i volgut. Com em sento compresa i volguda per vosaltres i espero que us agradi. Una abraçada. Hola, em dic Roger Coc i sóc aquí per parlar-vos de la nova novel·la de l'Eduard Prats, La màquina de la vida. La màquina de la vida, ja us ho dic ara, per a mi és la millor novel·la que ha escrit l'Eduard. La millor perquè agafa tot el que havia fet bones les anteriors i aconsegueix portar-ho més enllà. També s'atreveix amb un estil epistolar, no? entre les cartes, és a dir, tot se'ns narra a través de les cartes que s'envien les dos protagonistes, i més enllà del joc, no? Més enllà de simplement que sigui un estil, aquest joc epistolar aporta molta atenció a la trama. No? Aquest joc epistolar fa que tinguem sempre ganes de saber més, no? I fa també que les dues veus de les protagonistes apareguin amb molta força. Precisament, la protagonista descobrireu un personatge amb una gran sensibilitat. Una sensibilitat que acosta cada descripció que fa a la poesia. De fet, hi ha poemes dintre de la novel·la i li donen aquest to que necessitava, no? Que l'acosten a la protagonista i a tot allò que explica. La novel·la recrea una època molt concreta, en què el moment en què s'inicia el debat sobre la bioètica, tot i que això segurament l'Eduard us ho explicarà molt millor, i és interessant veure com la protagonista està a la primera línia, no? Està descobrint per ella mateixa tots aquests personatges històrics que s'estan plantejant coses. Hi ha molta filosofia dintre de la novel·la, i ho dic en el millor sentit possible. És a dir, no és només un viatge extern d'una noia que simplement va buscant personatges i els fa parlar, no? Sinó que també hi ha molta profunditat. Hi ha reflexions, hi ha poesia, hi ha descripció, hi ha converses que ressonen a altres moments de la vida dels personatges, i realment és com fer tot un viatge cap a les profunditats de la protagonista i de les seves preocupacions. A mi m'ha agradat moltíssim i us la recomano. Feu el favor de llegir-la. Adeu. Hola a tots, em dic Oriol Vilà i vinc a comentar-vos
la meva opinió sobre l'últim llibre que ha escrit l'Eduard Prats, que es diu La màquina de la vida. Me'l vaig llegir fa uns mesos i és un d'aquests llibres que em vaig proposar llegir-lo amb calma i tranquil·litat per poder-lo disfrutar al màxim, i va resultar molt difícil des del principi perquè la història i la trama és molt interessant i és molt forta, i fa que sigui un d'aquests llibres que vulgui seguir llegint i llegint, especialment la manera en com està escrita, que és a través de cartes. Et vas dient a tu mateix, vinga va, una carta més, vinga va, una carta més, i al final et sorprens fins tard llegint, cosa que com a lector és magnífic i que considero que l'Eduard ha fet molt bona feina. Després, m'agrada molt la descripció que fa dels personatges, és a dir, empatitzes molt amb cada un d'ells, la descripció que fa és magnífica, i els pensaments que tenen cada un d'ells i com afronten les situacions que van passant a través de la novel·la i tots els pensaments que van tenint, em sembla que fa que empatitzis molt i que realment et facis una idea molt, molt acurada de com són els personatges, i em sembla que fa una feina magnífica també aquí. I per últim m'agradaria també comentar el fet que el llibre està molt relacionat amb la bioètica i fa que explica molts fets històrics que li passen a la protagonista, que fa que te n'adonis en el punt actual en el que estem, però de com hi hem arribat, és a dir, de tots els passos que hem hagut de passar per poder arribar a la situació actual. I em sembla que alhora que estàs enganxat amb la trama de la protagonista també vas aprenent coses històriques de la bioètica, i que em sembla molt interessant. Així que si encara no us heu llegit, us animo molt a que aneu a la llibreria i l'agafeu, perquè és un d'aquests llibres que realment disfrutes moltíssim llegint. Espero que us agradi tant com m'ha agradat a mi. Hola a tots. Em fa molta il·lusió presentar-vos el meu últim llibre, La màquina de la vida. Heu sentit les opinions dels meus lectors crítics, l'Oriol, l'Antonio i el Roger, que us han parlat del mateix. Jo simplement vull complementar el que ells han dit perquè sapigueu la meva intenció. Com a autor he volgut explicar l'amistat entre dues dones, la Cristina i la Nicole, que són molt diferents entre si, que s'han conegut per casualitat, que pertanyen a mons molt oposats, però que, malgrat tot, a través dels 4 anys que dura aquesta novel·la, elles han establert un fort vincle d'amistat. Aquesta relació curta és molt intensa i, d'alguna manera, centra la novel·la. Com vosaltres sabeu, jo soc metge i, com a metge, he volgut situar aquests personatges en un entorn en el que va ser d'aquella època en el que van aparèixer importants avenços científics que van generar problemes ètics molt importants. Un d'ells va ser les investigacions que es van fer sobre l'hepatitis vírica utilitzant, mai més ben dita la paraula, utilitzant nens discapacitats i experimentant amb ells el contagi i l'evolució de la malaltia. També en aquella època van aparèixer les primeres píndoles anticonceptives que van generar una important controvèrsia a la societat americana i també posteriorment a la resta del món. També en aquella època va succeir el desastre de la talidomida, que era un comprimit, unes pastilles que es feien servir per que les mares poguessin descansar millor, però els nadons que naixien d'aquestes mares que havien utilitzat aquestes píndoles presentaven greus defectes físics. No s'havia fet la investigació suficient. I també, en darrer terme, viureu l'època
de les primeres diàlisis renals efectives. L'èxit d'aquestes diàlisis va produir precisament l'efecte cua. Es van detenir d'establir prioritats, quins eren els pacients que primer es dialitzaven, i amb això passava que n'hi havia que no es podien dialitzar i finalment això ho pagaven amb la vida. En definitiva, penso que és un escenari prou atractiu per explicar-vos la peripècia d'aquestes dues dones, la Cristina i la Nicole, que espero que us interessi. Aquells que tingueu temps i ganes de llegir La màquina de la vida, espero que us ho passeu d'allò més bé. Adéu a tots.